El bàsquet no és només ser un bon jugador i fer coses espectaculars. El bàsquet no només és fer punts i ser l'MVP del partit. Sense els meus companys d'equip no soc res. I sense vosaltres tampoc. Inscriu-te als campus del bàsquet català. Nosaltres hi serem. Entra al web campus.basketcatalà.cat i inscriu-te. Ens veiem allà.